Bueno, primer que tot volia presentar-me. Jo sóc Iris. Bueno, quasi tots així sou del poble, entonces me coneixereu. Bueno, primer donar-li les gràcies al Mudena, ja que em va brindar aquesta oportunitat i no vaig poder dir-li que no, perquè m'encanta passar una estona amb tots vosaltres. I el primer que em va dir era que tenia que contar alguna vivència o alguna experiència. I el primer que vaig pensar va ser, si jo tan sols tinc 20 anys, quina experiència o quina vivència tinc que tindre? Sí, sóc massa jove encara. Ja que la meva vida sempre ha sigut fàcil, o sigui, he tingut una infància bona, sempre està la meva família al meu costat, també els meus avis, i sobretot he tingut uns amics que m'han apoyat sempre en tot i que són els millors que estan allà. I, bueno, pues, el primer que vaig pensar va ser parlar-vos de la meva infància. I sempre que penso en la meva infància n'hi ha dues persones que no poden faltar, que són els meus avis materns. I és la meva àvia, que tot el món la coneixereu, que li diuen Maruja, que està així, i també el meu avi Quico, que tot el món el coneix com a Quico el castellà, que no sé si el coneixereu, que ell sempre va en una Vespino per ahí en una moto. Bueno, jo era una xiqueta de quan era xicoteta que els meus pares sempre estaven treballant i moltes vesprades tenia que estar en casa els meus avis, i inclús quan acabava el col·legi per la vesprada, quan acabava tenia que estar allí en casa ma abuela. I recordo un matí d'estiu que vaig aplegar a casa ma abuela, i imagineu-vos fins a quin punt pot aplegar la imaginació d'un xiquet, que vaig anar al balcó i vaig veure una perxa i vaig pensar, pues pareix una cafetera. No sé com vaig pensar que era una cafetera. I li vaig preguntar al meu avi, tens una tassa? I em va dir, claro que tinc una tassa. Me va portar la tassa i jo vaig fer com si li plenava el cafè en eixa perxa, que realment és que era una perxa, no tenia forma de cafetera ni res. I vaig anar al meu avi i li dic, mira, t'he preparat un cafè. El meu avi se'l va prendre i va dir, ai Iris, que bo, però realment en la tassa no n'hi havia res, o sigui, estava buida. Però ell em va seguir la joguina i tot això. I me'n recordo que vaig ir al balcó i jo li feia tipus com el cafè en eixa perxa imaginària. I recordo que el dia següent el meu avi aplega al balcó i veig que m'havia comprat lentilles, m'havia comprat arròs, tot de la cosua. I em va dir que era per a vendre-ho jo en la meva tenda. I jo tots els matins anava allí i li vaig posar de joc la tendeta. I sempre jugava en el balcó, en el meu avi, jugava a la tendeta, i la veritat que és un dels records que amb més enyorança recorde. Recorde també una vegada que el meu avi sempre ha estat molt unit a la música i sempre jo anava a casa dels meus avis i sempre em posaven música en flamenc, em posaven clàssics com Van Monroe o Frank Sinatra, i a mi m'encantava estar allí sentada escoltant-los, i a mi sempre m'ha agradat molt cantar, que se me donara bé o no és altra cosa, però recordo una vegada que jo me n'anava en el meu avi en la moto a Ontinyent, per el camí vell, i jo anava darrere i jo cantava, i sempre cantava les cançons que ell em posava en casa, i ma abuela sempre em deia, cántate otra, Iris, cántate otra, i així estava jo sempre anava cantant una altra i una altra. I bueno, ara que vos he parlat un poc del meu avi, m'agradaria parlar-vos de la meva àvia, que és Maruja, que és una de les dones més fortes i més lluitadores que conec, ja que sempre ha estat per ahí, per a la seva família. I és una dona molt senzilla, una dona de poble, que diuen, no? I ella sempre, per a fer-nos jugar a mi i a la meva cosina, el que feia era contar-nos contes, cantar cançons a nosaltres. I recorde que un dels contes que més em contava era La Caputxeta Roja, ja que era dels meus preferits. I també recordo una rondalla que diuen que va passar així a Agullent, però jo no ho sé, que es diu La rondalla del Corb i la Rabosa. No sé si vosaltres la coneixereu. Algú la coneix? No la coneixeu? Vale. Bueno, pues la rondalla va simplement... Vaig a fer-vos un breu resum. Va simplement d'una rabosa que era molt astuta i va veure un dia un corb que portava un formatge en el pico, que diuen. I ella volia el formatge. Aleshores el que estava intentant era fer-li cantar a la rabosa i dir coses per a que obrirà el pic i li caiguera el formatge. Bàsicament el que tenia la moraleja era que mai tens que fiar-te d'algú, perquè pot anar algú molt simpàtic però realment després no és així, no?
I, bueno, ara que ja vos he contat un poc tot sobre la meva infància, m'agradaria acabar dient-vos que jo ara que tinc 20 anys, jo pense, ojalà poder tornar a la infància i poder tornar als records i això, però és que ja no puc tornar, i aquests records estic en el meu cor i també estic en la meva ment. Però sobretot el que més recorde és que aquests records jo estic que pense i el que em ve al cap és la felicitat, però aquesta felicitat ha sigut gràcies als meus avis, que ells són els que m'han ajudat sempre des de ben petita i m'han ajudat que aquests records es recorde d'esta manera. I en això volia dir-vos que valoreu el temps, tingueu que saber valorar-lo, viure ara, viure el moment i no estar pensant què passarà en un futur o tal qual. No, tingueu que viure el moment, tingueu que viure l'ara. I en això m'agradaria dir també que moltes gràcies als meus avis per haver-me ensenyat tantes coses, perquè gràcies a ells sóc la dona que sóc avui en dia. I moltes gràcies a tots.